vol imposar, pretén imposar un model de família, que és la família tradicional, quan la societat està molt més avançada i sociològicament sabem que hi ha molts models de família ara mateix que no són només la família tradicional, no? I tenint en compte que la setmana anterior es va aprovar el tràmit de la llei contra la LGTB-fòbia, diguéssim que aquesta mesura estaria totalment en contradicció, no? Va ser aquest dimarts, dia 23, a plaça Sant Jaume, a 8:15. Vam convocar tant a Dones i Sinvergüenza Associació Universitària i bueno, vam tenir una reunió de la comissió unitària i vam convocar ràpidament. Va ser un èxit d'assistència, unes 200 persones, calculo més o menys, i bueno, va ser... Realment tot el moviment lésbic està, tot i que hem participat i hem donat suport a associacions que cadascuna té la seva idiosincràsia pròpia, tot el moviment lésbic està molt unit en fer front a aquesta mesura, no? I està totalment en contra d'aquesta mesura, i no només el moviment LGTB, sinó també altres associacions de dones, associacions feministes, etc. I en aquest cas, bueno, a la proposta del Parlament es va votar Convergència i Unió i Partit Popular van votar en contra, i la resta de partits van donar suport al fet de que es pugui incloure dintre de la cartera de serveis de reproducció assistida de la sanitat pública tot tipus de dones, siguin solteres, siguin lesbianes o tinguin l'orientació que tinguin, no? Des del moment que estem lluitant per intentar aturar-ho, creiem fermament que bueno, s'ha d'aturar, vull dir, és una mesura que la societat ara mateix va per davant, no, de tot això, i no pot ser que les lleis vagin en una direcció totalment oposada quan a la societat ja conviuen famílies de diferents tipus, homoparentals, monoparentals, i de fet la resposta que està havent socialment és de rebuig, no, contra aquesta mesura en general.